Entre aplaudiments començava el concert de la Coral de Palma en la seva visita a Cardedeu. Les veus dels coristes van ressonar entre les parets de l'església de la vila, plena a vessar un dissabte al vespre. L'agrupació coral cardedeuenca obria amb tres cançons que donarien pas a un concert amb un repertori complet de la coral convidada. És el cor de mestres cantaires, format majoritàriament per mestres i professors, i forma part d'una gran família coral de la Universitat de les Illes Balears. Coneixem quina va ser la motivació que el curs escolar 99-2000 els va portar a formar la coral. Un poc la finalitat era donar peu a les inquietuds de molts mestres i professionals de l'educació, no just en l'àmbit musical, però sobretot, i sobretot també per donar un poc de marge a lo que és la formació vocal, a la descoberta de músiques, tant nostres com d'arreu del món, i a través de la música complementar la formació que tenim. El concert és fruit d'un intercanvi en motiu del centenari de la Coral Cardedeuenca. Va ser una proposta de l'agrupació local que va agradar al cor de mestres cantaires. Varen dir que tenien ganes de fer un intercanvi, mos va encantar la idea i a més hem lligat perquè també gent amateur, que també s'haig una vegada en la setmana, però que té gust per la música i per rigor i per la feina amb equip. I la veritat és que hem estat molt a gust. Va ser primer la Coral Cardedeuenca que va visitar Palma el mes de maig. Durant la seva curta estada van poder visitar els llocs més emblemàtics de la ciutat. Nosaltres al matí ens vam portar també a fer tot un recorregut pel centre de Palma, que va estar molt bé, vam anar a la catedral, vam fer tot un vol per al centre històric, la Llotja, a més amb un cantaire d'ells que és professor d'història, per tant també vam anar molt ben acompanyats i molt ben guiats. Diumenge els anfitrions, abans d'acomiadar-se, van acompanyar els coristes a fer la ruta modernista en col·laboració amb el Museu Arxiu Tomàs Balvell, una visita guiada en què van poder conèixer una mica més sobre Cardedeu.